cançons de taverna i que ens acompanya aquesta tarda per començar a cantar-nos una cançó molt romàntica, molt tranquil·la, molt adient pel tema que ara ens ocupava, que es diu Un tros de mi. Ell és Josep Andújar C., acompanyat a la guitarra per Josep Berguedà. Moltes gràcies i endavant. Vaig caure al parany dels teus 15 anys, deliciosos i llunyans, estrenats aquell diumenge. Vaig llançar la roba de soldat que m'havia transformat quan vaig perdre l'altra guerra. Vaig emborratxar els meus 5 sentits, ignorant els meus amics perquè et veien massa tendre. I entre les tronades i els llampecs, desbordats com dos marrecs, ens perdíem per la vida. Entre les bombolles dels xiclets i les llums dels cigarrets em curaves les ferides. Ets aquella onada efervescent que em fa fondre en un moment sota el seu mar de saliva. Ets la font que raja quan tinc set, el llençol que em treu el fred, el calaix de les carícies. Tens aquell somriure escandalós que encara em posa gelós quan algun amic et mira. Vull ser presoner dels teus ulls grans que retenen els instants d'un amor que s'escampava entre els nostres cossos despullats quan les 10 havien tocat i la nit dissimulava. Totes les travesses han trencat els qui havien apostat que això nostre eren 2 dies. Però et dec tantes hores, tants petons, tantes nits postes de sol, tant d'amor, tanta energia. He de proposar-me ser millor i per això aquesta cançó serà el meu punt de partida. Pren-la com si fos un tros de mi i quan ja no sigui aquí, llença-la i torna a somriure. Si sents pessigolles als teus ulls, són les llàgrimes d'avui que potser volen ser lliures. Si sents que s'assalen els teus ulls, són les llàgrimes d'avui que potser volen ser lliures.
El cantautor Josep Andújar s'ha acompanyat a la guitarra d'en Josep Berguedà. Moltes gràcies a tots dos. D'aquí a un moment, cap al final del programa, tindrem l'oportunitat d'escoltar una altra peça d'aquesta recuperació que ell ha volgut fer de les anomenades cançons de taverna, i alhora parlarem amb ell. Mentre sentim una cançó de taverna, una de les cançons que ha recuperat el nostre cantautor que ens acompanya aquesta tarda, ve de Sant Feliu de Guíxols, es diu Josep Andújar, i l'acompanya a la guitarra el Josep Berguedà. La cançó justament es diu Tavernes de Sant Feliu. Nosaltres continuarem aquesta partida de dominó amb la música d'aquestes cançons de taverna del Josep Andújar i del Josep Berguedà. Endavant i moltes gràcies. Tavernes de Sant Feliu, records en sèpia i marró, el vi tenyeix el porró d'on veu a galet un treballador. 5 homes en un racó entonen cants mariners, en Charles i 4 més, 2 són ferroviaris i 2 carreters. Han arribat els tapers que porten farcits als sarrons d'engrunes i de crostons, de pols de l'alzina i nostàlgies al cor. Avui han bullit el suro, han guanyat un duro i fan festa major. Juguen al subestat 4 vells pescadors. Un got de vi i unes tapes ponen les escates clavades al cos. La tarda es vesteix de nit, se senten els cants, els riures i els crits. El canari s'ha engegat i enmig d'aquell núvol tothom s'ha engrescat. Han escaldat serradures fins i tot les pluges i han volgut entrar. Tavernes, tavernes de Sant Feliu, tavernes, tavernes, tavernes de Sant Feliu. Tavernes de Sant Feliu, racons que mai no hem d'oblidar, els mocadors de farcell, granes de capellà, copes de moscater. Una barreja, si us plau, que faci córrer la sang, el caldo enganxat al llavi i el renec de l'avi ferrant un cavall. Les dones dels pescadors les xarxes van remendant i els nanos esquincen onades que busquen les platges fugint del llevant. El vent transporta un xiulet, és el carrilet que va a la font picant. I a la taverna d'en Saura ja és a punt de caure la 4a cançó. De Palamós ve una colla i un tal Pere Molla va davant de tot. El corrillo es va entonant i els vols d'un 11:15 canta l'emigrant. És l'esperit que destila el costum d'una vila, el Sant Feliu de Baix. És la cançó de taverna, cantem-la, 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 companys. És la cançó de taverna, cantem-la, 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 companys. Moltes felicitats, Josep Berguedà, Josep Andújar, gràcies per venir aquesta tarda al programa.
Josep, per què recuperar aquestes anomenades cançons de taverna? Bé, el que fem nosaltres és recuperar, més que les cançons, l'ambient de les tavernes, que crec que l'hem perdut, bé, pel pas del temps, per una sèrie de motius que ara seria llarg d'explicar. El que passa és que el que volem recuperar és aquell ambient que hi havia allà a les tavernes. Doncs la cançó de taverna i el Peix Blau de Sant Feliu els hem casat, perquè són dues iniciatives, podríem dir, del Patronat de Turisme i de gent que altruistament hi col·laborem, i el que fem és això, fer sopars mariners amb cançons de taverna. I el que sí que tenim, que aquí hem anomenat el corrillo, encara gent que és viva de les tavernes de mitjan segle, doncs els introduïm en aquestes cantades, i el que fem és recuperar més que res l'esperit, no anem perquè els puristes se'ns llançarien al damunt. Cançons que tindran l'oportunitat d'escoltar amb un disc que està preparant el Josep Andújar. Doncs a tots dos, Josep Berguedà i Josep Andújar, aquest és el teu nom artístic, moltes gràcies per haver vingut aquesta tarda al programa i enhorabona per recuperar aquest ambient tan maco de les tavernes. Molt bé. Gràcies i bona tarda. I a vostès gràcies per haver-nos acompanyat un dia més i demà hi tornem, com sempre, després del Laberint d'Ombres, amb la Teresa Berengueres i altres coses. Fins demà, gràcies.